Hola, els Critimers! Bon dia. Avui estic fent una tonteria molt grossa, tio. Estic a Vallbona a les Monges, que fan una trobada, sortida, així de cap d'any, i no vegis quin fred. Sort que estava aquí als Omells i estic a 10 minuts de la sortida, però -2 graus marcava el termòmetre. Sort que no hi ha boira, però estic ja de mal humor i cagat del fred. Va, us explico. Ui, avui anem així de marrategui, tu. I mireu qui m'he trobat. La Super Caroline. Li vaig contar, mira, foten això per aquí, Lleida. Vale. I al riu Urbà i me la trobo. Dic, però què fas aquí? Igual, com estigui. Vinga, doncs molt bé per avisar. Uah, pingüinos de collons, nen. Passat per Llorenç, sortint a la pujada de flipes, i ara ve una altra pujada. No tinc dits. Imagineu-vos el fred que fa, que vaig frenant a les baixades, tio. Per això em queden els dits. És que, bueno, de fet, em podria tallar la punta dels dits ara mateix i ni me n'enteraria. Quin drama, tu. Ja ho veieu, Mordor guapo. I sense dits. Que m'aguantin els peus, sisplau. Que m'aguantin els peus. Bueno, l'objectiu és arribar al quilòmetre 15 i poc, que passem pels Omells i passarem per casa. I així podrem agafar la bateria de la GoPro i no haver d'acabar amb el mòbil, que va millor, la GoPro. Si una cosa té aquesta zona és la solitud. Si no trobes mai ningú. Buah, acabem de fer un subidote, tio, d'aquells de color vermell. Buah, no sé quan hauran sortit les rampes, però et puc assegurar que picaven i molt, Estic esperant la Carolina i anem en direcció cap als Omells. Fer paradinya i fonda. Uf. Mireu, tot això està glaçat. Mira. A la Carolina li fa gràcia, això. Que guai, tio. Mira, merda, si fa fred, tio. Fa molt de fred, tio. Madre mia. Sort que fa pujada ara. És fort que jo digui que sort que fa pujada. A les baixades et queda el pajarito. Mira, pingüinos, mira, pingüinos. Ja tenim GoPro, mira. Equipo. Per què t'amagues? Lili, mira quin outfit. Mira. La Carolina aquí amb les trenes congelades, tio. Mira. I sí, però és que el curiós és aquí. Mira aquí. Està glaçat, tio. El meu Wahoo es veia molt bé, tio. Mira. Del fred que fa quan paràvem, mira, incrustat, tio. Això és gel. Doncs com han d'estar els peus, si us feu idees, no? Seguim, quilòmetre 15. I ara ve la pujada xula del dia. Mira. Se sap tot, Carolina? Bé. Claro. Mira, hasta la Carolina coneixen aquí, tu. Si és que la Machín, quasi que se'n fot allí, estampada que no li frenava la bici. On anem-hi? Ai, que em toca aquí davant i em mato jo. I estem aquí pendents de veure si surt el sol, que el tenim aquí davant, però no s'acaba d'atrevir. No s'acaba d'atrevir el punyetero. Bueno, nosaltres seguim aquí amb les penúries i el fred. Ai, fred, Sortint de la zona com fora avui, La Carolina diu, no, a mi m'agraden els pingüinos. Joder, tio, jo sóc més de paddle surf, tio, de platgeta i tal. I passeig marítim, ja ho sabeu. Mira, és que està tot glaçat. Aventuritas. Tal per a qual. No us podeu imaginar la felicitat que és notar una miqueta l'escalfor del sol aquí al front. No us ho imagineu. Sembla que sortim de Mordor. Perquè allí encara hi ha Mordor, I per rato. Però arribar aquí, la Carolina està més trista, però jo estic supercontent. Perquè ella li dona el fred. A mi no. Vinga, estem pujant aquí al coll de Senan. Pensava que anàvem pels camins i haver pujat per la carretera, tu. Mira, puja, però no tant. Que
que em direu que n'impressiona això, veient com el dia s'aixeca i surt el sol. Quina alegria, tio. Que content. Que es va dissipant la boira. Mira. Au, tot el gebre i tot. La Conca, l'Urgell. La Conca, l'Urgell. Encara es queda un bon tostot de pujada, Pensava que no, però... Sí. Molta paciència, va. Mireu, tu, quina pista més ben parida. Aquesta zona a cavall entre l'Urgell, Conca de Barberà, les Garrigues, territori comanxe, però té els camins per norma general estan superbé, terra bastant compacta, pista ampla, poca pedra i que dona gust pedalar-hi. Sí, et trobes algun susto de tant en tant en forma de pujadota, de bumba, rampote, però no ho podem demanar tot. I ara anem cap aquí dalt als Molins, aquí al costat del tallat, i cap a Rocallaura. Ara que ens hem quedat tots sense paraules, La mare del Tano. Lo del sol no té nom. M'agrada molt la neu. Lo del sol solet que... Mira'm a veure. I love you. Què, Carolina? Flipes o no? La Conca, tu. Conca de Barberà. I allò que és més resplendent aquí baix de tot, això, és el mar. Ones. I com no, aquí davant, el meu miram estimat, Tossal Gros. Juguem a casa, però a l'altra banda del cromo, tu, avui. Però com mola. Oh, que guai que hagi sortit el sol, ara ja soc feliç. Ella no para de fer fotos, tio. Diu, i si no em surten bé, claro, si les fa cara al sol. Maco. Això s'ha de parar aquí a contemplar-ho. És ben parit, això. Vinga, macos, adéu. L'Uri, tio. Exalumne i companyera de feina, de la uni. Màquina. Un crac, l'Òscar. Ui, sí, esgarrifa't. Com a profe i com a company. Això. Què, com ho veus? Bé, bastant bé. Home, els primers quilòmetres molta boia, molt de fred. Però ara està fantàstic, no? Que mira, és que us vull ensenyar això, tio. És increïble. Bueno, ara no me n'arrepenteixo d'haver sortit de casa. Mira que al dematí he estat allí temptat, Ja t'ho he dit. Aquí hi ha molta gent, aquí a l'avituallament. Bon dia a tothom, Quina gentada que hi ha. Hem arribat tots a l'hora, És que organitzar-se, por favor. Els molins, nen. Això dels molins de vent fa una impressió de collons. Perquè quan t'hi fots a sota són molt grans. Si heu tingut mai l'ocasió d'anar a veure molins d'aquestos, però realment si podeu, aneu-hi, perquè val molt la pena. I flipes. I si estan en moviment, se sent el vum de les hèlices. El que us deia, són increïbles. I nosaltres, res i menys. Som superpeques, tio. La Carolina, no t'explico, al costat de les torres aquestes. És que són molt grans. Ahí la caballería, tío, pasando a fondo, Las pegatinas, tranquilos, Vull pegatinas, Torneo les pegatinas después. Joder, com hi van. Quin goig que fan, Tots aquí, equipito. Vinga, màquina. I aquestos... Bueno, no direm res. Vinga, màquines, som-hi. Molt bé. Això, el Tele3. Vinga. Cap aquí. Vinga, màquina, jefe, tope. I la crack, sí. Vinga, som-hi. Deixem un blanquet a l'esquena i anem cap al cap del coll. Aquí de la Blancafort. Bueno, de tota la Blancafort. I després cap a Rocallaura. A Soldíssim. Subestació elèctrica aquesta. Estem arribant aquí al cap del port, o com se digui. Oida, 6ena de 8, 6ena de 8. Ens queden
Queden 2 pujadetes bones. Però bueno, va. Anem restant ja molt. Però estem a dalt de tot. Per nassos hem de tirar avall. Per nassos. Perquè Vallbona queda baix de tot. Oida, oida. Ara ensenyo les vistes d'aquí. Cap del Coll. Aquí baix, Blancafort. I nosaltres ens toca anar per amunt, encara no hem acabat la pujada. I menys mal que no m'he quedat a casa, perquè ha estat molt just, de quedar-me avui a casa. Aita, Cellet. Ha sigut del canto d'un duro que he dit, vinga, va, perquè pintàvem bastos amb la fredor que sortia en totes les previsions. Però bueno, fred ne fa, no fotem. Però bueno, amb el solet enganya, i com que estem pujant i patint, doncs... Ai, però que s'emparra del poc em queixo, M'estic transformant, Mosquitín Grimpeur, fer una camiseta. Les camisetes de Mosquitimers Grimpeurs. Que va, tio, Flatlander. Ai, terraplanistes lovers, tio. Sempre, pam. I aquí tenim l'ermita del Tallat, com se digui, que no el recordo. Carolina ha fotut el peu dins un toll de fang. Que aventures 1000! No, tornem cap al mar de núvols, el mar de boira. Aquí estem passant per Rocallaura, en antic balneari, i de més, a Rocallaura ha muntat aquí un circuit, perdoneu, això, una sèrie de rutes. Mira, el Mountain Park ho estan dinamitant molt bé. Estan fent una sèrie de recorreguts. Lamborghini, què? Poc se'n parla, Una sèrie de recorreguts per fer amb les bicicletes d'enduro i descens. Aquí, Bike Park a full. Un dia a veure si busquem alguna excusa i alguna aventureta i ens deixen una bicicleta per poder venir, company? Venir aquí a patrullar i a fer uns descensos. I aquí al balneari del Pro, el nou. Poco se habla, pingüinos guapos, m'estic quedant així en plan Walt Disney, Tieso, mira. Balneari de Rocallaura. A part que tinc un col·lega que treballa aquí, o de fet era seu, no sé què era. I m'ho va dir més un dia, a veure si puges algun dia. Van de muntar alguna coseta aquí, Mosquitín Freerider. Ara, l'emboscada del dia. Si és que no fa falta, podíem anar per la carretera. Al final és que m'ho fan expressament, perquè hi hagi sensacionalisme aquí i pugui rondinar i aquestes coses. Vaya xoriço, ara ens queda aquí. Ja ho veia jo, aquí, color vermell, taronja, vermell. Joder, me cago en sos. A 10 metres no cal això tampoc. Mare. No sé si em veureu. D'aquelles coses que poden passar. Sabeu? Doncs tenia dubtes de si aniria bé l'assumpte o no. Si havia apretat prou la biela i, bueno, ha aguantat fins avui. Com que no la vaig apretar amb una dinamomètrica, que per cert he demanat els reixos ja. Ara he notat que se m'afluixava, ara aquí que estava pujant un rampote de la vida, però molt heavy, i he anat a apretar i em fa por que no haver-la liat molt. Vale, bé. Ara he entrat bé fins dintre. Apreto, que ja tindré prou per arribar fins a casa, però, saps? El susto que m'ha donat ara aquí pujant, de dir, hòstia, merda, que la lio, saps? I bueno, com que estem esperant la Carolina, tampoc no ve de 5 minuts. Vinga, Carolina, va! És que us ho ensenyo, tio. És que una pujada molt heavy, bé? Això fa bum i bum. És molt heavy la pujada aquesta. M'acabo d'apretar això, que hem d'arribar a meta, tio. És ben curiós, Avui és d'aquells dies que jo dic, hòstia, mola més pujar que baixar, Perquè fot aquesta rasca. I aquí esperant la Carolina. I tornem cap allà, Mordor. Ara hem fet aquesta pujada dura de collons i la que ens ve a continuació marca que és pitjor. A més desnivell encara, tio. Quin mal rotllo. Bueno, queda 1 quilòmetre per arribar a la pujada. Després 1,7 de pujada.
el 6,7%, de mitja. 6,5, perdó. Bueno, que sigui el que Déu vulgui. Després ja, a meitat. Yeah! Bueno, ara sí, última pujada. Aquelles muntanyes russes ens esperen. Puto Dragon Khan. Verge Santa del Bon Amor, Oh! Quin fart de pujar. No se'n parla prou, Hòstia santa, tio, que bé es porta la barrufeta, Cada dia millor. Baixant i pujant. Bueno, potser pujant és culpa meva, perquè ella no ha millorat pujant, perquè segueix portant el mateix desarrollo. Però... Oi, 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 que em mato, tio. Oida. Oida. I res, aquí esperarem a Carolina, que acabi de pujar, que pobreta avui anava rostida. A les baixades, rostit de fred. I a les pujades t'arrosteixes per dures que són. És que aquest territori, Garrigues, Urgell i tal, ja us ho dic sempre, territori Comanche, però molt guapo. Mireu quines pistes, que em direu que no, graveleros. Això, maleta de romer, o mel de carxofera, com diu el meu amic Jordi. Buah, va, a veure si arribem a meta ja, que començo a tenir gana, que he esmorzat molt aviat, i aquesta tarda tenim feina, tu, que ve el meu amic Ramon a veure'm, que venen de València, i passant la nit a Valls. Nervits. És que estàvem aquí al costat i vinga, anem a fer la foto i una mica de vídeo final. Falta arribar al poble i la mítica. Que els espantocells de... Estima ocells posa aquí, No espantocells, estima ocells. Si és que hem de parlar. I aquí, al monestir de Vallbona, que dona nom a l'indret, arribem ja. Fuà, quin fred aquest últim tram també. Sa mare. Carolina avui dormirà plana, diu. No li m'agrada gaire les pujades finals. Bueno, una aventura més. Viscuda i patida, Us ho puc ben assegurar. Patida, perquè lo del... cotxe! Lo del fred no s'escriu ni s'explica, sinó que s'ha de viure. I les pujadotes aquestes al final, fuà, regalos guapos, I això que encara no han arribat a baixos. Iepa, fa anar cap aquí. Tira, tira. Per aquí. Anem aquí a passar, a tocar. No, si és que al final ens fan passar a veure el monestir de ben a prop. Aquí hi ha habitacions per poder quedar-se a dormir. I Vallbona. Ai, Déu, mireu. Sí, des de bonic, Oh, ja, és maco, sí que és maco. Però està a prendre pel cul. Entrada al monestir. Ai, bueno, ja ho tindríem, veiem. Adiós. Ai, plaça del poble. Aquí fem un dret, esquerra. I el Bart. I deu aquí l'entrada. Espera, us l'ensenyo, que estic aquí. Acabo de fer la pedaladeta aquesta. Espera, no gravo això d'aquí i giro. Veieu? I vinga. Que a rematar això, que ja n'hi ha prou. Cap aquí. Anem aquí. Perdona, Carolina. Ai. Casa de la Vila. Restaurant. I aquí representa que hem arribat. I game over. Game over. Se acabó. Uy. Va, sempre som... Vine cap aquí, Carolina, que la xoquem. Ja en tenim un altre més per explicar. Vine aquí. La meva campiona. Bueno, avui patim un moment a dintre, a dir adeu, i cap a casa a dinar, que tenim una gana que flipes. I bueno, per si de cas, tanquem el vídeo aquí, sabeu? Comentaris, likes, subscriviu-vos. Sembla que no hi haurà Osquiti Raid el 4 de gener, Ho deixarem per un altre moment, perquè vaig una mica trafegat. A mi surt així espontàniament, però de moment, res. Carolina, tanquem el vídeo i com ho fem? 1, 2, 3... Pam! Pam? Pam?
Madre mia, està molt cansat. Mira, tenim en Jordi Caral, Bon dia. culpable del xiringuito, de l'event, de l'esdeveniment d'avui. Sí, bueno, ja fa uns quants anys que ho fem. Bueno, jo l'he descobert gràcies a l'Oriol, que el tenim per aquí. Sí. I escolta, que fem això? Dic, home, estic aquí al costat dels omells, Sí. com no traurem el cap? Home, bueno, a més aquest any és el primer any que fem circuit de gravel, perquè normalment en fem 2 o 3 de BTT, i aquest any dic... Havíem de firmar sí o sí. Sí. Molt bona iniciativa. Gràcies. A més, gratis, que avui en dia no es fa res gratis, m'habitual i tot. Sí. Quants anys fa que ho feu això ja? Aquesta és la 8ª, però que ho fem aquí a la vall són 1, 2, 3, 4. 4 anys. BTT Tàrrega, això ho fan Sí. des del BTT Tàrrega. I esteu tots convidats a pujar així vols de fi d'any, perquè teòricament és la pedalada de cap d'any del BTT Tàrrega. Molt bé. 100% recomanable. Ara, l'any que ve, abans de que arribi jo, enxufeu una mica de l'estufa Això i sí. els ventiladors que tregui la boira, perquè, mare de Déu. A dalt hem trobat molt bon temps. Sí. Super, excel·lent, el recorregut. Molt guai, el de BTT no puc dir perquè no l'he fet, però aquesta zona és superguapa. Està contenta, sí. Però quan hem tornat cap aquí, hem tornat a la vall, Sí, a Mordor. Els peus com a totxanes, tio. Sí. Doncs, Jordi, moltes gràcies per la iniciativa. Gràcies a vosaltres per venir. I no pareu de fer-lo. Home, ho intentarem perquè ens agrada. BTT Tàrrega, seguiu. Sí. Molt bé.